Font del Carme, plaça de Joan Amades. Font del Carme, plaça de Joan Amades. Autor, Josep Godall i Casals. Estil, noucentisme. Aquesta font, obra de Josep Godall i Casals, va ser construïda a la cantonada annexa de l'Escola Milà i Fontanals. L'any 1938, la font va resultar malmesa per un bombardeig. Va ser reconstruïda, però després la van desmuntar quan va obrir-se un nou carrer. Finalment, l'any 2003, la font va ser reconstruïda. Al costat hi ha una placa d'homenatge a les víctimes dels bombardejos de la Guerra Civil. Fuente del Carmen, plaza de Joan Amades. Autor, Josep Godall y Casals. Estilo, novecentismo. Esta fuente, obra de Josep Godall y Casals, fue construida en la esquina anexa de la Escuela Milà y Fontanals. En 1938 la fuente resultó dañada por un bombardeo. Fue reconstruida, pero después la desmontaron cuando se abrió una nueva calle. Finalmente, en 2003 la fuente fue reconstruida. Al lado se encuentra una placa de homenaje a las víctimas de los bombardeos de la Guerra Civil.